L'Albert Culell, el Pau Sobirà i el Marc Sagués han vingut a posar ulleres a les diòptries de la història i el Jan Pallissa i el Marc Vilà a tocar botons perquè els pugueu sentir des de casa. Ells són els ulls de Clio. 4 són les barres de la senyera. 4, Pau, els anys gloriosos de Pep Guardiola al Barça. 4 eren els evangelistes o els geners de l'Apocalipsi. 4 dies després de salpar va naufragar el Titanic. 4 anys de presó, Albert, suposo, va ser la condemna al corrupte de Rodrigo Rato. 4 estacions, la pizza 4 formatges, 4 anys duraven les legislatures abans del procés, 4.000 nens es castraven cada any a Itàlia per fer de castratis als segles XVII i XVIII, i 4 eren els Beatles, Queen o els Manel. I 4 seran les temporades que de moment han durat els ulls de Clio, el vostre podcast preferit d'història, o això diuen. Benvinguts, doncs, als 4 gats que encara quedeu en aquesta quarta temporada del programa de ràdio que us ensenya alguna curiositat per fer-vos els interessants i us acompanya en el vostre gris dia a dia. Per no deixar ningú enrere, ens presentarem, acaparant la paraula, com sempre, un servidor, Marc Sagués Codina. A la meva esquerra, Albert Culell Riu. El nano de la festa major. Segur? L'historiador trist, el regidor atabalat, el carlí solitari, el guia turístic de biblioteca, el porter sense creuats, el tuitaire preferit de Núria Bonet i el personatge que més ve a Sevilla dels ulls de Clio. Bon dia i ben tornat, Albert. Ei, què tal? Se m'ha dit que havíem de portar objectes, jo he portat el meu cas preferit medieval. Perquè en tens varis, que sigui el teu preferit. El meu preferit, us aniré sorprenent cada episodi d'aquesta temporada. No donarà per tant, no. Escolta'm, fa mesos que la nostra audiència no sap res de cap dels tres, però de tu en concret. Si haguessis de fer una comparació de com estàs en un moment històric concret, quin diries? Heu sentit a parlar d'un esdeveniment històric que va passar el 1816, que es deia l'any sense estiu? No, home, no! El bucle ha aparegut al minut 1 del programa. Crec que és una cosa que no m'ha explotat prou, l'any sense estiu, però... I per què estàs com aquest moment? No, perquè l'any sense estiu va ser un any que per culpa d'un volcà van baixar les temperatures, tot era més fosc, més apagat, però en aquesta foscor i aquest apagament hi havia un bri d'esperança, un bri de llum. Què es va fer? I és que el juny d'aquell 1816, en una vila del llac de Ginebra, hi havia Mary Shelley, Lord Byron i Polidori, i allà es van escriure les grans obres, una de les grans obres de la humanitat, com és Frankenstein. Imagina't per tant, en aquesta foscor meva hi ha un punt d'esperança de que pugui saltar la xispa de la creativitat. Així comencem la quarta temporada pel que fa tu. Veieu que no ha canviat massa respecte a la tercera, la segona o la primera. I a la meva dreta hi tinc el Pau Sobirà, l'Abraham Urriol Solsoní. Sí, ja hi som. Sé que no t'agrada aquest nom, però el tens. L'home orquestra que no sap dir que no, seguim sense dir que no, Pau, entenc. L'actor menys atlètic de la història, el guia turístic que té més sort en el joc i menys en l'amor, el talent precoç més boomer de la comarca, el carnavaler obstemi, el lletraferit de les bromes dolentes. Un plaer tornar a estar aquí amb tu, Pau. Igualment. De fet, tenim una exclusiva per començar la quarta temporada. La vols donar tu? No. I és que a la llista de títols que m'acompanyen aquí, per una banda tenim el regidor de Cultura de l'Ajuntament de la ciutat, doncs el Pau Això és un títol de veritat. s'hi ha sumat i ara té una de les categories més grans que es pot tenir dintre del jovent de la ciutat. Sí. És el president de Joventut Solsonina, des de fa poc. Molt bé. Felicitats, Pau, per aquest. Enhorabona, Gràcies. molt bé. Moltes gràcies, ens veiem a la barra. I amb mi al despatx de l'Ajuntament. I al despatx ja tindré a tocar la porta. Que serà bonic, puc venir a fer bromes, jo? No, tu hauràs de venir a moderar. I a consumir la barra, això segur Quan que ho faré. estiguem enfadats i no vulguem venir a gravar, llavors t'hauràs de tibar del cap. Sí. Escolta'm, Pau, a l'Albert li ha demanat quin moment històric doncs explicava el seu estat d'ànim actual. A tu t'ho demano, però, amb un personatge històric. Quin diries que defineix com estàs ara mateix? Ui, mira, hi ha un personatge històric que va existir fa molts anys a Natzaret de Judea. Jesús! No, Hosti, tu! Molt no, pretensiós. però hi va anar només en somnis. És el rovelló dels pastorets. És una persona molt feliç, però que quan s'ha de festejar es menja els mocs. Ah, Saps? i veu com festeja el lluquet. Ara, doncs així estem. Però molt bé, Molt content. Però va a bodes i que ve content. Clar, el per rovelló. això que et dic que és molt feliç, molt feliç. I menja, i dorm, i bé, però noi... I passa por, I passa por. i salta. Pues tot, Bueno, però... molt bé. Bueno, Tu, això, Marc, com estàs? Tot bé? Jo estic molt bé. Estic en un molt bon moment de la vida, en general. Celebrem. Sí, així que ara encara més, perquè hem arrencat aquesta quarta temporada. Que maco. I com tots els inicis de temporada als ulls de Clio, ho fem així. Camineu per l'espai. Mateixa broma. Home, s'ha de fer cada vegada que soni aquesta cançó. La nostra sintonia de tensió, primera de moltes que sonarà aquesta temporada.
I és que aquí, com que som un podcast, com diu l'Albert, un podcast que no és sèrio, perquè fem una temporada que comença al desembre-gener i acaba el juny, doncs podem començar cada temporada amb les prediccions d'esdeveniments històrics que passaran l'any que arrenca el nostre podcast. La temporada passada veu dir 1. Que moriria Jordi Pujol. No va passar. No va passar, encara és viu. Encara és viu, per tant, podem seguir mantenint això si voleu, però vam errant aquest tret. I 2, Pau, tu vas dir que Donald Trump tornaria a ser president dels Estats Units. I què ha passat? Què ha passat? Que ho hem de celebrar, home, que Donald Trump torna a la presidència dels Estats Units. Molt bé, molt bé. Això com a rovelló et fa feliç, eh? Molt, moltíssim. Gràcies, Pau, és culpa teva. Anirà molt bé el món a partir d'ara, eh? Així doncs, preveient que som un bon oracle perquè encertem el 50% de les prediccions que fem, aproximadament. Les bones i les dolentes. Companys, Pau, Sí. Albert, què passarà aquest 2025 que quedarà escrit per sempre, amb negreta i inclús majúscules, als llibres d'història? Mira, Vigila, que ens has fet president a Donald Trump. morirà. Qui morirà? Algú dels que està aquí. No. Morirà el rei d'Inglaterra Hòstia, i la reina Camila. els dos? Els dos al mateix any, En un accident. no ho sé, no, o sigui, per separat. Per separat. Es moriran tots dos Primer un i després l'altre de i pena. seran els reis que menys han durat d'Inglaterra. Ostres! Que quedi escrit i quan es morin, a mi no em vingueu a buscar. Albert, comencem forts, a veure tu què hi dius. Jo me'n vaig més cap a temes naturals. Ara... Descobrirem una espècie d'ocell No. nova. Fa temps que no hi ha una erupció així... d'aquestes heavies. Vesuvi? Vull dir, una erupció península itàlica o Islàndia, un d'aquests dos llocs, que col·lapsi el tràfic aeri... Jo veig una bona erupció d'aquestes d'anar-hi, que fa temps que no peti res. Doncs jo, lligat una mica amb el que deia l'Albert i amb el que deies tu, Pau, jo me'n vaig a Itàlia, com l'Albert, i parlo de morts, com tu, Pau. Hi ha un senyor a la península itàlica que està a punt de morir. Està a les últimes. Jo crec que sí. Pronostico la mort del papa, jo. Home, sí, sí. Però ara ha obert la porta ja, eh? És el jubileu aquest any, eh? Sí. És any d'alegria, És any d'alegria, eh? És any d'alegria i perdó. I també, per tirar-me una mica més a la piscina, una mort que no és probable, però que podria passar, de fet ara se'n va viure un temps a Sud-amèrica i per tant surt de la seva zona de confort, és la de Pilar Rahola. Toquem fusta. A favor de... Per passar a la meva secció, Vale, som-hi, molt bé, som-hi, molt ben arrenquem. salvat, molt ben salvat. perquè comencem temporada i que ha de començar la secció llarga. L'Albert. Està bé Per claríssim, favor, no? és el podcast. No marxeu, sisplau. I començarem amb un refrany que és uns tenen la fama i altres carden la llana. Que és maco aquest refrany. Molt, molt. L'altre dia ens en van dir un que era en casa de l'herrero cada dia un raig, eh? Qui us el va dir? Que no anava massa serè. Un gran personatge de la ciutat, Que que havia és fet un raig. el molt il·lustre Roger de Vins. Home. Sempre els nostres cors. I per què ho dius, això? Perquè amb això definiríem una mica la trajectòria de Thomas Alva Edison. Hòstia. I la seva gran habilitat per apropiar-se dels invents dels altres i comercialitzar-los. És a dir, vens a dir que aquest senyor és un lladre. Tanqueu-lo! I us parlaré de les primeres gravacions sonores que tenim aquí. El primer àudio de la història. Sí, les primeres gravacions, com sorgeixen i quina és, primer de tot. Jo crec que Jordi va ser la primera gravació de la Ja hi història. era, Ja ja estava hi era. xerrant i cardant la torre aquella Que època. t'han de pujar el sou aquest 2025. Home, doncs estaria bé, perquè si no, no arribarem a final de mes. Doncs Edison va començar la seva carrera com a inventor a Nova Jersey i ell no va ser, però, el primer que va inventar una cosa de gravació d'àudio. D'acord? Ell inventarà el fonògraf, el 1877, però abans ja hi havia un altre mecanisme. Hi havia un mecanisme que es deia fonoautògraf. Fonoautògraf? Fonoautògraf, que era un aparell que podia gravar els sons. Recordem que els sons es fan a través de modulacions de l'aire, llavors aquest aparell captava aquestes ones i era capaç d'escriure-les. Això qui ho va inventar? Això ho va inventar, venim amb el primer nom estranger de la Endavant. temporada, Atenció. Edward Leon Scott de Martinville. Carai. Això vol dir que és francès. Sí, Ha començat una mica anglès, les R's. he començat fent l'Edward, però després m'he Quan donat fas que les era R's francès. és francès. Doncs va inventar aquest fonoautògraf el 1857. Però fonoautògraf com es diria en francès? Fonoautògraf. Més Més Sí, o fa tota la menys, pinta. més o menys es diria així. Tots els idiomes Sort que és es mort diu aquest igual. senyor. Per fe de Déu.
Doncs el problema d'aquest aparell és que només podia gravar, no podia reproduir, Ah, llavors és poc pràctic. d'acord? Bueno, Però podies com deixar sabien que constància. gravava si no ho podia reproduir? Perquè hi havia una sèrie de fulles de paper que marcava aquestes zones, Ah. d'acord? Marcaven aquestes zones a partir d'una mena d'estilet, de ganivet, que anava com gravant sobre del paper. De fet, la gravació més antiga que es conserva d'aquest aparell és del 1860, que és Clair de Luna, Home! Clar de Lluna. Ah, no és el senyor parlant dient provant, 1, 2, 1, 2... És Clar de Lluna, que clar, ja us dic que no es pot reproduir. Un dia Però us explicaré la història de Clar de Lluna, Sembla bé. ara que ha sortit. No ho has fet, ja, això? Potser sí. Doncs podeu recuperar-ho. O no? No ho sabem. Doncs Clar de Lluna, que s'havia gravat el 1860, clar, ja us dic, no es podia reproduir. Però amb mitjans actuals s'ha aconseguit digitalitzar i el 2008 es va poder reproduir per primera vegada. Fins al 2008? Fins al 2008 no hem pogut sentir aquest primer àudio de 1860. Sisplau, digue'm que el portes. Hem tingut una mena de problemes tècnics i l'hauré de reproduir des del mòbil. Perquè el conserva I- ell al seu telèfon. És una Això psicofonia. t'ho donen. Quan ets regidor de Cultura et donen la No, cartera amb el títol i d'historiador. l'àudio. Amb el títol d'historiador. Ah. Sembla una psicofonia de quarto milenio. No és la qualitat del meu mòbil, no és el micròfon, realment és el que sentireu. Vigila, no t'equivoquis d'àudio, Albert. Saps? No aprecieu la melodia. No. O si se li va colar una mosca davant del micròfon, a aquest Saps senyor, quan a missa al mossèn no li funciona el micro? que no n'és Que conscient no i ell n'és va conscient, tirant. però xarra, doncs és una mica això, eh? Doncs, bé, aquesta és la primera gravació. I intentava gravar la cançó de Beethoven, no? de Clar de Lluna, sí. Molt bé. Però No ho va ara sí que aconseguir. anem al fonògraf. El fonògraf, l'avantatge respecte al fonotògraf... Fonotògraf? és que no només pot gravar, sinó que pot reproduir. I això ho És com els Dismans. Això, quan hi comença a treballar a Edison, va ser que un cop patentat, el 1878, ho abandona. Per què? Perquè era un invent que necessitava moltes millores per tal de que es pogués comercialitzar i fos econòmicament rentable. És a dir, en un principi era una cosa molt i molt cara, perquè el suport que feia servir per gravar aquestes zones era una làmina de paper d'estany al voltant d'un cilindre, d'acord? O sigui, un Això que cilindre, era molt car o què? i l'estany era car, i llavors hi havia un problema molt gran, i és que com es gravava? Pues, igual amb un estilet, amb una mena de ganivet, marcant aquest estany, i el problema és que l'estany en qüestió era molt propens a esquinçar-se o es desgastava només d'un parell de reproduccions i quedava inservible. És a dir, eren unes reproduccions d'usar i tirar que tu les podies sentir un o dos cops i se t'acabaven trencant, fent malbé i era complicat. Solsona FM no fa pas massa també funcionava així encara, eh? Te'n recordes com vam fer la primera temporada, Pau? Sí, però el No, fèiem sí, funcionar amb nosaltres així. Sí. Hi havia elements, però no. Llavors, l'Edison va recuperar l'interès pel fonògraf quan altres inventors, com Graham Bell, per exemple, van començar a fabricar aparells similars al seu fonògraf, però utilitzant cilindres de cartró recoberts de cera, en lloc de plaques metàl·liques, el que permetia una reproducció en múltiples ocasions sense que es destruïssin. Llavors Edison va desenvolupar un nou prototip que registrava les ones sonores en corrons, en cilindres de cera, per la gravació de veu i música, i que es podien reproduir tantes vegades com volguessis. Va néixer allà la reproducció aleatòria. Clar. I tot això per què us ho explico? Perquè us volia explicar de qui és la veu més antiga que es conserva de la història de la humanitat. Ui, Jordi Basté, ja t'ho he dit. ui, No, encara O poder és encara. Lisanta, eh? I estàs dient... I Fent el pregó. estàs dient vell al teu jefe. En cap cas, li estic dient que es No? conserva molt bé. Vale. Doncs el fonògraf millorat va ser tot un èxit als Estats Units i Edison no va trigar a enviar els seus treballadors per tot arreu del món a mostrar i vendre la nova tecnologia. Un d'ells era l'alemany Adelbert Theodor Gangemann. s'ha de dir Home. més mala llet, si era alemany. Adelbert Theodor Gangemann! Tenim Ara. sort que si ens escolta no es donarà per al·ludit. No passa. Que va anar de gira per Alemanya i va començar a gravar aquests rotllos de cera, i va gravar algunes actuacions musicals i veus de figures històriques famoses del moment. En ruta des de Berlín a Viena es va aturar a una petita localitat alemanya, avui en dia polonesa, de Kreisau. Kreisau, és millor? Però al fer una visita, s'hi va parar per fer una visita a una personalitat que vivia retirada a la seva gran finca de Silèsia. Qui era aquesta gran personalitat? Una persona que la seva carrera havia estat meteòrica. Oficial a l'exèrcit reial danès amb només 20 anys. A l'exèrcit prussià en 1822, és a dir, amb 22 anys.
I després, fins i tot, va ser assessor del sultà de l'imperi otomà. Home! Ja tardava, Guaita, portem Constantinoble exactament reapareix. 12 minuts i 50 us hem explicat segons. que vam anar a Istanbul. Encara no ho havien dit, 12 minuts de programa. Algun dia us passarem el vídeo. No, Tenim no. una pel·lícula. No ho farem. I No va patiu. tornar a Prússia, on se'l va anomenar cap d'estat major general el 1857. Cap d'estat major general és el com més lo de alt, dalt de és tot el que més pot alt. ser, La no? mínia mal del poder Sí. militar i polític de l'època. Va innovar, va modernitzar les forces armades, tenia un gran lideratge, va fer moltes innovacions, i de la seva frase clau era cap pla de batalla sobreviu al contacte amb l'enemic. Com a Perquè frase la seva clau, gran innovació... També et dic, perquè No era de paraules, era No, de fets. en època napoleònica els generals, els seus subordinats, heu de fer això. I per fer això heu d'anar-hi d'aquesta manera, per dir alguna cosa. És a dir, les ordres molt estrictes. Ell innova i els diu amb els seus suboficials hem d'aconseguir això, però si pel camí És hi a ha dir, una adversitat, l'important és la improviseu. finalitat, improviseu. no el mitjà. És a dir, Clar, els hi va dir. llibertat per improvisar. Prússia pel camí. Bé, durant la guerra austro-prussiana de 1866 va dirigir l'exèrcit prussià en una ràpida campanya que va culminar amb la consolidació del domini prussià de l'Europa del moment, i la batalla més important i guerra més important que va encapçalar va ser la guerra franco-prussiana de 1870-1871. Em mireu amb una cara de ser el primer cop que sentiu parlar d'això. Home, la guerra franco-prussiana, Sí. hosti. La guerra franco-prussiana és el moment en què Prússia I s'enfronta a França. Mira, ja veus, ja ho sabia. S'enfronta a França i aconsegueixen capturar l'emperador francès, que era Napoleó III, Home, Sí, tant. home, aquest sí que el i vaig es estudiar. proclama l'imperi alemany. És a dir, que és un moment cabdal també del L'unificació d'Alemanya. moment. Exacte. Això també ho vaig El estudiar. Molt bé. nom que podeu sonar més l'unificació, és von Bismarck. Sí, Bon Otto von Bismarck. Otto von Bismarck. I ell era un dels altres generals implicats. I tot això, I estàs aquest fent com home, el perfil de la Bismarck, persona... Exacte, perquè el perfil, ara hi som. Aquest home es diu Helmut von Moltke. Home, i tant. Helmut von Moltke, Sí. que després d'obtenir tots els honors, mariscal de camp, comte, diputat a les Corts, heroi, es va jubilar i es repartia el seu temps en aquesta finca. Van a Si venir recordeu, el Benidorm de d'allà. l'actual Polònia. doncs, tenia un apartament a Berlín i un altre a la seva finca de Kreisau, que és on, recordeu, tenim l'alemany Adalbert Theodor Gagenmann, que Sí, està qui era? amb un fonògraf. Sí, el que El grava, fonògraf, anava sí, de ruta sí, gravant. que Tenim feia un senyor gira. amb un fonògraf sota Clar. el braç. Clar. Sí. Anar-se Era com el passejant. Mikimoto de l'època, anava donant toms gravant Doncs coses. el 21 d'octubre de 1889, von Moltke rep amb curiositat aquest viatger amb Home, un fonògraf sota el Tu braç. diràs. Bé, curiositat és el mínim. Von Molken, que llega el del fonógrafo. Que passe, que Doncs, passe. Què passa? El comte von Moltke, als seus 88 anys, es va oferir per fer diverses gravacions. Entre d'elles, un vers de Hamlet, de Shakespeare, Ja, un Bé, flipat. molt bé, un flipat. que a més el vers triat per l'ocasió diu Sé o no sé? Presta a cada home la teva oïda, però a pocs la teva veu. Oh, Tito, Quin molt, crac molt era encertat, Shakespeare, realment. I molt també encertat. un passatge del Faust de Goethe. Goethe, Goethe? Sí. Es diu Goethe, em sembla, No ho pronuncia sé, Goethe. no ho sé. Que era un dels grans Això autors tu que ets de alemanys. lletres. sí, I però de aquests dos catalans. cilindres es van gravar en cera i són els següents. Ara els veure. sentirem, no els A veure. sentirem sencers perquè són llargs, però primer tirem... Sí, home, s'entén perfectament. Què diu això de la veu? Però quan comença a xerrar? Ja està xerrant. Se sent... Va fregit, però se sent. És que aquella edat està a punt de Això és morir aquest senyor, Hamlet. I el següent, el Faust de Goethe, és aquest que sentim ara, que sona igual. Vols dir que són dos àudios diferents? Això és un amic teu, tornant de festa borratxo a casa, que t'explica És com el, anar la el nit. Jan Pallissa fent-me àudios al dematí. Val, doncs, Molt bé. Els dos cilindres de cera amb les gravacions es van perdre Oh! fins que van ser redescoberts el 1957. Per Albert Cull. Però, no, encara no hi era. Però van romandre sense identificar durant dècades. Home, és que no és fàcil. El 30 de gener del 2012 es trobaven en el Parc Nacional de D'Aigües Thomas Torpes. Edison. Parc Nacional de Thomas Edison, que és on tenen tot de coses guardades. I es van identificar amb la veu de von Moltke. Què vol dir això? Que és la veu més antiga gravada, perquè von Moltke havia nascut el 1800. Per tant, 1800 tècnicament és segle XVIII. És l'única gravació d'una veu d'una persona nascuda al segle XVIII Oh. que es conserva. I l'irònic és que, sabeu com el coneixien, en aquest personatge? Com? El Torres. Es veu que era un home de poques paraules, i li deien el gran silenciós. Hosti, I sabia parlar 7 idiomes, però igualment sabia escoltar i callar quan tocava. Que maco. que capritxós que és el destí a vegades. Yeah. I en un altre fragment de la gravació també hi ha una frase interessant que és dita per von Moltke,
que diu el fonògraf permet a un home que ja fa temps que descansa a la seva tomba tornar a aixecar la veu i saludar el present. Hosti. Albert, les teves seccions, ja veiem que no canvien. Són precioses, Hi ha un moment que dius, m'he perdut. No sé, després- no sé de què estem parlant. Però acabes amb el llacet i la cirereta al pastís que dius, hosti, que maco això, Gràcies. Doncs fins Pau, aquí. tu què ens portes, les postres? i senyors tutti quantins, que entri Maria del Mar Bonet Què dius? a fer el cant de la Sibila. Això no és la Maria del Mar. Maria del Mar Bonet, però fent una mica així. Bueno, Una mica de Pep Sala has fet ara. un punt de Pep Sala. Si ara us digués que cada nit de Nadal a la catedral d'aquí de Solsona surt una senyora i us diu que naixerà el Messies i que s'acabarà el món, què em diríeu? Jo et diria que hem tornat a l'època dels rituals del bisbe Novell, aquells raros que feia a la catedral. No, però això és una cosa molt maca, vull dir, el cant de la Sibila. Això és preciós, però... Vull dir, aquí a Solsona no ho fem, però... No, però seria és una molt cosa... maco. Ara ho farem. No. Espero que no, La Ja, gent- de fet, ja ha passat. Ah, clar, però l'any que Ho ve... hem de preparar tenim un l'any any que per ve. preparar-ho. Hem de buscar Tenim un una any per Sibila. preparar-ho. Bueno, això ho trobaríem. Sí, ja ho trobaríem, ja. A veure, la gent... Estem en els segles més o menys 9 i 10. Ara Uns mateix 200 no, anys de marge. Uns 200 anys de marge. Vale. Però perquè és quan comencen a aparèixer al llarg d'aquests 200 anys els primers textos del cant de la Sibila. Val? Molt bé. És a dir, no és que hi hagi una data concreta de dir el cant de la Sibila, pam, no. Va apareixent. 1899, Clar, no. va apareixent durant els anys. Primer en llatí, perquè fer textos amb una llengua que no fos el llatí en aquell moment era una cosa com impensable, no? Era com la llengua culta, no el llatí. Més. Clar, és a dir, això ja us podem explicar un altre dia, però la gent... El lingüista, És... Crec que està venint una broma dolenta, li estic veient a la Sí, cara. jo pensava que No, havia no, de venir no, algú no. d'estudis, que cada any que està estudiant ens explicarà coses Home, millors. clarament, aquest any farem... Sí. Bueno, Que es notin aquests estudis. la gent parlava llatí, però parlava en un llatí molt, molt deformat. Però els textos eren en llatí clàssic, diguéssim. Tenim una profetessa de la mitologia clàssica, que després, com una mica tot el que ha passat al món, s'ha adaptat a la religió cristiana, que parlava doncs, d'això, del judici final, i per això el parlar del judici final va ser una cosa molt fàcilment adaptable després a la religió cristiana. Hem de pensar per això que en un principi, en aquests primers textos en llatí i els primers cants de la Sibila que es feien normalment nens, però nens homes, diguéssim. És a dir, la imatge de la Sibila que tenim avui en dia apareix molt més tard. De Era fet, un civilo. Era un civilo. De fet, les primeres dones que fan el cant de la Sibila com a tal, és a dir, com a personatge, arriben a la segona meitat del segle XX. Hosti, Per tant, molt recent. és molt recent, realment. I resulta que la profetessa encara no era la Maria del Mar Bonet en aquell moment, però el cant de la Sibila, que es va originar en diferents punts d'Europa, va començar a córrer com Willy Fogg Hosti! amb la seva volta al món. L'última música que esperava sentir parlant de la Sibila. Home, qui et diu que Willy Fogg no va fer una vegada el cant de la Sibila? Si era abans del segle XX, que és quan van començar a fer-ho dones, podria ser. Veus? Des de diferents punts de l'actual Europa estem ja en el segle XIII i especialment durant allò que l'Albert diria que no és la Reconquesta, però que, bueno, podríem dir que és el temps de la Reconquesta, per entendre'ns entre Així ens tots. entenem. Recupereu l'episodi i desmentim la Reconquesta. El cant de la Sibila comença aterrant diferents esglésies de Catalunya i, sobretot, de Mallorca. No sobretot perquè aterrés més a Mallorca que a Catalunya, sinó perquè a Mallorca s'hi va mantenir i a Catalunya no tant. D'acord? La Sibila. A Sibila. Tomeu Penya crec que no va fer Tomeu mai. Penya cantant la Sibila. Tomeu Penya aquelles hores de la nit no està per cantar. Però, senyors, el llatí molt bonic i molt culte, però no l'entenien ni el gat mixo. Home, I, per tant, si havien de fer una cosa bonica, una representació teatral, que ja us he dit al principi que era una cosa pagana, però que va anar convertint-se a la religió, però al final era un esdeveniment popular, no el podien seguir fent en llatí. L'havien de fer hem de traduir. en les llengües pròpies de cada lloc. I, per tant, a partir de la segona meitat del segle XV comencen a aparèixer els primers cants de la Sibila en català. No el català que coneixem avui en dia, òbviament, català. Un català més- català de molt les humilies, molt més Organyà. primitiu. Més semblant al del Ferran Adrià, Sí, diguem. sí, podríem dir que tiraria més cap aquí, però en tot cas per primera vegada escrit en català. Però atenció,
perquè Ai, Déu meu. el Concili de Trento Malament. prohibeix Malament. el cant de la Sibila, si més no, en les esglésies. Prohibeix les representacions Exacte. perquè abans també, per exemple, ballaven gegants entre les esglésies. Doncs prohibeix totes aquestes coses com profanes a dintre dels edificis. I a Mallorca, a Catalunya, som d'aquesta gent que diu Abaixem el està cap prohibit, nosaltres. Sí. cap a casa. Però allà a Mallorca ho paren allà un parell o 3 d'anys, però diuen, sí, home, Qui vindrà a sí, home, que ara comprovar-ho? ho pararem, això Bé. del cant de la Sibila, amb lo maco que és el cant de la Sibila. Molt bé, gent. Per tant, resulta que a Mallorca ho recuperen, que de fet gairebé no ho perden, i sort, perquè l'any 2010 la UNESCO, que és com el Procicat d'Europa, perquè no saps qui és, però tothom en parla. I tothom s'ho creu molt, l'UNESCO? Sí, hòstia, ho ha dit la UNESCO. Ah, vale. Si ho ha dit la UNESCO... Mica de respecte, de respeto, ni respectació per la UNESCO. Però qui és la UNESCO? Qui hi ha a la és? UNESCO? Hi ha una UNESCO. colla d'experts, Però antropòlegs, experts en què? sociòlegs... Jo crec que és una colla de antropologia, cunyats sociologia, que, història... que fan un dinar. Hòstia, has vist allò que fan allà a Berga del Patum? Me cago en Déu, donem-los un títol. Jo crec que és això. De sobte, De sobte, com ser cunyats nosaltres i destrossar tots els títols de la UNESCO. Els has d'enviar un dossier que si et cau a sobre et fa mal, perquè et puguin declarar patrimoni, que... Podríem fer la Fira de Complicat. Sant Isidre, Sant Isidre. Patrimoni de la Humanitat, per la UNESCO. La Fira del Caçador. La Fira del Caçador ja no es fa, no? La Fira del Caçador. No se fa, no se Ja fa. no ho deixes fer. Jo m'ho he trobat així, Aquests comunistes arriben, Ens ho prendran ho treuen tot, Ens ho prendran tot. Al final no ens quedarà res. Bueno, en fi, que la UNESCO declara Patrimoni de la Humanitat l'any 2010, així que ja ho sabeu, és tota aquesta història, és un text important, un text que de fet és dels primers que s'escriuen en català i que es representen públicament, per tant, té la seva importància. El 24 de desembre, si no sapiguéssiu què fer algun any, A la Seu, si no feu a Nochebuena, Barcelona... exacte, No em féssiu de nit bona. aneu a veure-ho, aneu a Mallorca si mai teniu l'ocasió, jo no hi he anat mai, però segur que és molt bonic, i res, aneu-hi que és patrimoni de tots i és un consell de la l'Agència Generalitat Catalana de Consum. de Catalunya. Hòstia! 012. La Generalitat al teu costat. La Melero cantant la Sibila, poca broma, Fora molt maco, La Melero Sibila. A més, saps, mentre canta la Sibila, podries tancar els ulls, també. Ara no... Com acabàvem els episodis, Pau. D'acord. Escolteu bé. Ens veiem d'aquí 2 setmanes, Oh, perquè sí? tornem d'aquí 2 setmanes. Ens I els tornem dimecres, moltes gràcies a tots i tanquem els ulls de clip. I visca la Sibila! I puta Espanya. ¿Por qué no te callas?